amb ell ara fa un moment i li he promès que la trucaríem per lo de Ventalló, que vol saber quins dies hi anireu. Jo què sé quins dies hi aniré. Com vol que ho sàpiga 8 mesos abans? Ui, però si tu ja saps que truco a l'anari quan tu vulguis, eh? Bueno, ens cansem molt, com el primer dia. Ens continuem cansant, és la funció que cansa una mica. Ens costa de fer encara, sí, sí. Bueno, és que l'hem de fer cada dia, per tant... No, costa més que els primers dies, de fet. Quan em portes tantes de funcions, fer veure que allò que ja has fet 170 vegades és el primer cop que passa i com si no hagués passat mai, és més difícil que quan em portes només 10 de vegades, no? L'altre dia el meu cunyat em deia, és que tu t'ho passes molt bé fent aquesta feina. Dic, sí, diu, perquè clar, diu, clar, quan ho has fet 20 o 30 vegades, dic, ja porto 170. I llavors va canviar la cara, dic, i fer que els acudits tinguin xitxa i semblin frescos no és fàcil. Però bueno, però ens agrada molt fer-ho, és veritat. Estem molt contents de l'èxit, sí. Oi? Molt, sí. Molt bona cita. I tu, Xavi, com estàs? Sí, que... sí, és veritat. Ens ha... Ja està, ja. Gràcies, Xavi. Molt bé. Mira, ha estat un... Bueno, portem molts anys treballant i aquestes coses de vegades és difícil sorprendre's i que hi hagi, bueno, un èxit d'aquesta alçada, no? Perquè realment ha estat un èxit que ens ha sorprès a tots molt i sí, sempre és agradable això. A mi no tant, jo ja ho sabia una mica. Com la va triar ell. No, jo sóc el més content de tots, perquè tinc el personatge més protagonista, que això ja és una cosa que els actors, sempre el que fem el primer els actors, el que fem i les actrius, és contar la rèplica. Quan ens donen una obra de teatre, el primer que fem és contar. Llavors, i després la del contar, aquell que li han donat aquell paper, a veure quantes en té, i llavors contes les rèpliques. No, estic molt content perquè sí, és veritat que és la primera cosa que dirigeixo i ha anat molt bé i ens hem entès a més molt bé amb aquesta colla pessigolla que som i això és un gran què, i tant. Va molt bé i la gent reacciona molt bé i és una funció que tant a ciutat com a comarca agrada, funciona molt bé. Molt contents. Jo crec que la sort és que en aquesta obra tots tenim alguns un recorregut més llarg o alguns un recorregut més petit, però tothom té l'oportunitat d'expressar-se, no? I dir que són personatges que els hi passen coses, que comencen d'una manera i acaben d'una altra, i això sempre és divertit. I després crec que ens agrada molt fer-la. I molt reals, i uns personatges sí. Molt propers, molt com el públic són, i per això funciona tan bé la funció. Molt agradable fer la funció, perquè la gent es passa tota l'estona rient i és molt agradable. Què? Que cantis el... Ah, sí, canta, canta. No. Ara tancarà l'entrevista el Xavi cantant alguna cosa. No, jo no ho faig de trípode, tio. Se semblen a la realitat. Molt, moltíssim. En alguns casos, sí. El cas del Lluís, sobretot. Moltíssim. No, en el meu cas, precisament en el meu cas, en absolut. En el meu cas, en absolut. Molt bé. S'assemblen a la realitat però no s'assemblen a nosaltres. Vull dir, són molt reconeixibles però no s'assemblen a les persones. En el meu una mica a mi sí, però bueno, és un cas. No volíem dir-ho, no? Ja. El teu és clavat. El meu és clavat. El Jordi Galceran ha fet una gran feina d'adaptació, perquè a l'obra francesa sí que tots els referents i tota la realitat és molt francesa, però del que es parla en realitat passa tot arreu, i el que ha fet el Jordi és adaptar-ho a la realitat catalana, diguem, perquè... Bueno, sí, més proper, no? L'espectador, tot plegat. Així la gent s'identifica molt ràpidament, no? És l'heroïna de l'obra. Però en el fons el que voldrien ser totes és tu, Sí, clar. Aquest és el tema. És més moderneta. Igual els tenen una mica de tírria perquè són jo i voldrien ser tu. I perquè arribes tard, sí. En realitat. I perquè arribes tard. Però és l'únic defecte que tens, realment, que arribes tard. Tota la llocs. Resta és perfecció. En el meu cas, no s'identifica ningú. Però tothom veu algú... Jo tinc un cunyat que jo tinc un cosí que... però ningú s'hi veu reflectit directament en mi. Clar. Si veus la funció després ja veuràs per què.